No acabem d'entendre que, segons el seu llenguatge, que no compartim, el seu estat vagi per davant de la consulta definitiva, a no ser que vostès ja hagin pres una decisió al respecte. Tampoc acabem d'entendre, per exemple, que mentre amb una mà gasten en inútils estructures d'estat, tenen l'altra lliure per demanar 9.400 milions de finançament, ara que tenen a qui demanar-los. No entenem, per exemple, que no siguin capaços de trobar el número de telèfon del president Rajoy, però, en canvi, tenen molt a mà el número de telèfon del ministre Montoro. Mentre la mesa del tercer sector els demana a vostès més recursos per lluitar contra la pobresa, els seus socis d'Esquerra Republicana els demanen 10 milions més per l'agència tributària. Suposem que deu ser per alimentar l'esperit nacional. Commovedor, conseller, commovedor. Igualment d'entranyable és el seu afany per controlar la Hisenda, que segur que deu ser més gratificant que no pas que Hisenda els controli a vostès. Finalment, conseller, tinguin en compte que la millor seguretat social catalana és Espanya i és Europa, precisament d'allà on vostès i els seus socis ens volen treure.